Nou dissabte de carreteres tallades a Mallorca. 11 vies al nord de l'illa s'han tancat de manera intermitent al llarg del dematí a causa de l'Ironman que es disputa avui al Podia. Un dels punts més afectats ha estat el santuari de Lluc, que ha quedat incomunicat durant tot el dematí. Bon dia, tot una. Anirem en directe al nord de Mallorca per conèixer la darrera hora de l'estat de les carreteres. Abans, però, parlem de Podem. Laura Camargo enceta la cursa per liderar el partit. En declaracions en exclusiva a IB3, la portaveu del grup parlamentari ha dit que se sent precandidata per encapçalar el projecte que demanen les bases. Afirma que és moment per al canvi i allarga la mà a Alberto Jarabo per coordinar una candidatura única. Més de 100 persones han firmat un manifest per demanar a la diputada de la formació morada que es presenti a les primàries. Alberto Jarabo contraataca proposant entrar dins el govern. I l'empresari Calviani José Tirado ha passat avui la primera nit a la presó. Després de 8 hores declarant, el jutge va decretar ahir vespre presó provisional sense fiança per al president d'Acotur. L'imputa els presumptes delictes de pertinença a organització criminal, amenaces, suborn, obstrucció a la justícia i falsedat documental. Els investigadors creuen que l'associació de comerciants que presidia era una eina que utilitzava l'empresari de la nit, Bartomeu Cursac, per perjudicar la competència. Fulletons i banderes contra el lloguer turístic a Palma. La plataforma Ciutat per qui l'habita ha repartit avui aquests fulls informatius per reclamar la prohibició del lloguer vacacional. I també contra aquesta activitat continua la Federació d'Associacions de Veïns de Palma recollint firmes. Ja n'ha recaptat més de 5.000. El secretari d'Estat d'Habitatge confirma a Eivissa que el govern central elevarà el sostre de les ajudes per als lloguers fins als 900 euros a partir de l'any que ve. Ho ha dit durant la visita a les obres del baluard de Sant Jordi. Amb aquesta reforma finalitza la recuperació de les morades de vila. I caminada reivindicativa a Menorca. La plataforma Menorca sense fòssils s'ha sumat a la Setmana Internacional contra els combustibles fòssils amb una marxa reivindicativa des del Parc Rubí. Reclamen la substitució del fuel i del gasoil per gas natural a la central elèctrica d'Endesa. I el PI acaba de reelegir Jaume Font com a president del partit. Maria Eugènia Quecles, endavant. Bon dia. Just en aquest moment s'acaba de proclamar Jaume Font president del PI, quasi per majoria absoluta d'aquest congrés del partit centre nacionalista.